Hola, sóc l'Enric de l'AIE. Les llibreries són una empresa cultural, és a dir, una botiga on venem llibres. Però els llibres que venem, que seleccionem per vosaltres, són instruments de comunicació del que els autors ens volen explicar. A vegades són coses que ens ajuden a distreure'ns i a evadir-nos de les qüestions quotidianes, i moltes vegades ens transmeten coneixements, informació, ens fan reflexionar i ens ajuden a configurar els nostres valors. Com a societat, tots estem preocupats amb notícies que últimament apareixen sobre agressions sexuals, moltes vegades grupals, i cada vegada les víctimes i els agressors són més joves. Ha passat el 8 de març, el Dia de la Dona, però el 8 de març hem de fer que sigui cada dia, i ho hem de fer tots, dones i homes. De la mateixa manera que com a ciutadans som responsables en col·laborar amb els pares en què vegin que els semàfors no es creuen en vermell i el millor que podem fer quan coincidim amb un nen és aturar-nos i encara que no passi ningú esperar que estigui verd, també hem d'ajudar a les dones i als homes del futur a formar-se respectant els uns als altres. Això és una cosa que l'Adela Turin tenia molts anys molt clar, als anys 60, quan aquesta autora i editora milanesa ja formava part d'un grup feminista. L'any 75 funda, junt amb la il·lustradora Nella Bosnia, una editorial que es diu Delle Parti delle Bambine. L'Ester Tusquets ràpidament va traduir al castellà alguns dels títols d'aquesta col·lecció. Us en porto dos, ja veieu que no és una cosa nova. Portem molts anys lluitant, haurem de seguir. El Rosa Caramel explica la història d'un grup d'elefants que les elefantetes viuen tancades en un cerclat i tot el que mengen, tot el que vesteixen és de color de rosa, perquè la seva obligació és ser de color de rosa i boniques per casar-se. Una de les elefantetes veu que els seus germans i cosins, que són grisos i juguen al fan i corren i s'empaiten, s'ho passen molt bé, i ella vol ser com ells. Així que un dia decideix sortir del tancat. Darrere d'ella surten totes les elefantetes i per això avui en dia elefants i elefantes són de color gris. I l'Arturo i Clementina, que també es troba en català, és la història de dues tortugues. S'enamoren, es casen i ràpidament l'Arturo comença a maltractar la Clementina i cada vegada la càrrega que suporta és més feixuga. També acaba bé perquè la Clementina troba forces per deixar l'Arturo i ser ella mateixa. Els àlbums il·lustrats, els contes infantils, també ens ajuden a formar en valors. Gràcies.